Perfecte. Aquí ja està. Sí, bueno, vam fer-li, però bueno, ja està bé, ja, així es veurà bé. No, vostè no pari. No pari, perquè jo tinc temps agafant, veu, i posar aquesta, i ara ja tornaré a tallar. Bueno, perfecte, fotré l'altra. Ja està, que hi ha un vídeo així. Perquè clar, això, una cosa és en foto i l'altra és... No, ja puc continuar, ja, sí, però que hem de fer una miqueta així... Bé, aquí són posats. Ara ja anem a preu fet. Que te'n van una mica cap aquí, Sí, fa pendent això. és possible que faci pendent això, sí. Una mica de pendent cap aquí, per això es desvien. No, però bueno, ja està, ja. De les quàntimes. Perfecte. Sí, ara ja estem, ja està, perfecte. Sí. Moltíssimes gràcies, perquè almenys ja està el tema. Moltes gràcies.